Ràdio Televisió Cardedeu ha estat escollida com a una de les 10 finalistes pels Premis Inclusius de l'Esport Català que atorga Onet Foundation. Ho ha fet gràcies al seu nou projecte, Els 5 Sentits, un podcast que pretén fer que la muntanya arribi a tothom i especialment a persones que, degut a tenir una dificultat visual o de mobilitat, no poden gaudir dels paisatges naturals. La idea era poder traslladar tot això a través dels sons, sobretot, a la gent que no es pot moure o gent que té discapacitat visual, etc. No? I que aquestes persones poguessin sentir el que nosaltres sentim quan anem a la muntanya. Els locutors, Enric Rubio i Susanna Cabiscol, narraran les diferents etapes de l'ascensió de 10 dels cims més emblemàtics de Catalunya i ho faran donant una gran importància als sentits per tal que l'oient pugui recrear en la seva pròpia imaginació com és el recorregut. Els 5 Sentits neix com a un projecte de caire inclusiu que pretén que ningú quedi fora. Aquesta temporada estem intentant, doncs, amb tots els esforços, presentar-nos a diverses convocatòries que ens ajudin a tirar endavant, sobretot projectes que tenen a veure amb la inclusió de persones amb diversitat funcional i que permetin també fer una televisió i una ràdio d'alguna manera més inclusiva en tots els sentits. El dia 5 de desembre es durà a terme la gala dels 5è Premis Inclusius de l'Esport Català, on s'atorgaran premis en forma de beques a les categories individuals i col·lectives i on el patronat de la Fundació determinarà el Premi Inclusiu Sergi Mingote.